Mister Bear. Pulli, i com ho faràs per despertar-los, Smog-Mog? Calla, coi, que la paraula clau és Smog-Mog! Ei, eu d'on estoy? Eu, vosotros, què fesseis? Marcaros cuatro golitos. Mosa, vosí a mi me mata. Visque! Som els campions del món mundial! Cop directe als morros del Real Madrid! Tornem a ser campions per ser... Compte, míster! Aquest sake podria estar contaminat! No és sake, és una mostra per l'antidòping. De qui era? De Leo Messi. Doncs digue-li que està una mica alt de ser tona.